El destí d'aquest tramvia és Natzaret. Pròxima parada, Natzaret. fi de trajecte. Pròxima parada, Les Moreres. pròxima parada, Oceanogràfic. pròxima parada, Ciutat de les Arts i les Ciències. Metro València recorda que és obligatori viatjar amb títol de transport validat. Metro Valencia les recuerda que es obligatorio viajar con un título de transporte validado. Metro Valencia Reminds you that it's mandatory to travel with a validated transport ticket. pròxima parada, Germans Maristes. pròxima parada, Amado Granell. El destí d'aquest tramvia és Alacant. pròxima parada, Russafa. pròxima parada, Alacant. Correspondència amb les línies 3, 5, 7 i 9. Connexió amb l'estació del nord d'Adif. fi de trajecte.